s'ha arribat a signar, però l'acord cada cop és més a prop i jo quasi bé m'atreveixo a dir que això serà una realitat. Serà una realitat aviat perquè hi ha un interès i també hi ha una predisposició a aquest moment per part de la Generalitat, cosa que no hi havia set, ho tinc que dir. Jo quan crec que quan s'ha de dir les coses pel nom, s'han de dir pel nom. Nosaltres hem perdut oportunitat d'empreses a Sant Feliu per la manca d'eficàcia de l'Incasòl en el seu moment. Ara aquest moment realment s'han posat les piles i vull dir, han treballat molt, està a punt de desenvolupar-se i penso que això s'ha girat en bé de Sant Feliu i en bé de l'economia del país, que és molt important.